Hola a totes i a tots. Bona tarda, amics i amigues. Estem aquí en directe estrenant lo canal per a fer la presentació del conte. A mi me fa especial il·lusió estar avui aquí present com a regidora de Cultura de l'Ajuntament de Gandesa a la presentació del conte. De fet, és el meu primer Sant Jordi i és un primer Sant Jordi, primer Sant Jordi com a regidora de Cultura, però vull dir, és un Sant Jordi totalment diferent a lo que havíem fet fins ara. Suposo que tots coincidireu que mai haguéssim imaginat fer un Sant Jordi com este, però sí que penso que és d'agrair que gràcies a les tecnologies, a les noves tecnologies, tinguéssim l'oportunitat també de fer aquesta presentació que pugui arribar a les cases de tothom, dels petits, dels grans, i que estiguéssim sempre al costat de totes les persones que viuen a Gandesa. Com ja sabeu, el projecte dels contes se va iniciar l'any 2012, de manera que este és el novè conte que presentem i que enguany va dedicat a una persona molt especial, va dedicat a Joan Perucho, aprofitant que enguany celebrem el centenari del seu naixement. Llavors, Joan Perucho va ser un català molt polifacètic, un jutge que va estar per Gandesa, però que ja havia estat en anterioritat per aquesta zona. Malauradament, va ser una de les persones, un dels membres de la lleva del Vivero, i ja havia estat per aquesta zona, però a part d'estar com a vivero a la Batalla de l'Ebre, va ser jutge, com ja us he dit. També era un escriptor de professió que se va caracteritzar principalment per la seva literatura fantàstica. I, què més dir de Joan Perucho? Això ja ho explicaran els nostres amics i amigues. Ells explicaran quins són els misteris que ens desvela el seu conte d'enguany. I jo el que sí voldria reiterar és aquesta voluntat, que a mi personalment m'agrada molt, que Gandesa aposta per la cultura i sobretot per tindre contes de personatges importants del nostre poble, de fites històriques i també de llocs emblemàtics de la nostra ciutat. Llavors, a mi el que m'agradaria és que sobretot això que ho continuéssim fent molts anys i ja està, que cada any anirem triant temes diferents. Què més? Jo us vull donar la benvinguda, us vull donar les gràcies per avançat a tots, a Marc, pels teus textos i per la teva imaginació, Marc, a l'Àngels per les teves il·lustracions, sempre tan característiques i tan xules, que sempre ens sorprens, i també tan identificatives, que tothom, quan veu una imatge teua, tothom la podem identificar com aquestes de l'Àngel Cid, i a la Helena, i tant a la Helena Massegosa com a advocada i directora del grup de teatre La Farsa, que és ella l'encarregada d'avui de presentar-nos este conte tan especial i també donar les gràcies a totes i a tots els que esteu a casa donant-nos suport en aquesta presentació enguany tan especial. Per això, si us sembla oportú a tots, hem pensat que, ja que tenim aquesta plataforma tan magnífica del canal de Gandesa Televisió a través de YouTube, si teniu algun dubte o us voleu fer alguna pregunta, els nostres convidats, al finalitzar la presentació, són ells els que s'ocuparan de respondre-les. Jo ja no tinc res més a dir. Gràcies, benvinguts i cedisco la paraula a la Helena. Primer que tot, moltes gràcies, Raquel. A veure, jo també és la meva primera vegada que presento un llibre. Mai havia presentat un llibre. I la veritat és que quan ara fa 3 mesos el Marc i l'Àngels em van dir que si podia presentar el seu llibre, doncs clar, em va fer moltíssima il·lusió, perquè jo no havia presentat mai un llibre, però sobretot perquè era el llibre de 2 amics meus i em va fer una il·lusió enorme. Que poc me podia pensar, ni mos podíem pensar ningú, que cada un seria una presentació tan especial com la que estem fent i tot el que ha passat en només 3 mesos. Però bueno, de tot s'aprèn i crec que també serà una forma de que la recordarem sempre. No només com ser la primera presentació, sinó una presentació telemàtica i això és xulíssim també, en certa manera.
Llavors, en un principi em va fer molta il·lusió, però al cap de poc me va començar a agafar com molta por de responsabilitat, de dir, mare meva, el senyor Joan Perucho, jo què sé exactament de la figura del senyor Joan Perucho. Llavors, ara els he de donar les gràcies per dos coses. Primera, per comptar amb mi, i segona, per fer-me conèixer un personatge com el senyor Joan Perucho, perquè gràcies a això me vaig interessar en veure la vida d'aquest senyor, que, si soc sincera, potser l'únic que coneixia és que és el carrer del jutjat on vaig a treballar moltes vegades, d'acord? Però me quedava lluny moltes coses del senyor Joan Perucho que, sincerament, m'han fascinat i m'han deixat sobtada. I a damunt m'han fet veure que potser la presentació no l'he de fer tant com a advocada, que potser és algo de lo que poca gent del poble me coneix, sinó més aviat com a directora de la farsa. Perquè a mesura que he anat veient coses del senyor Joan Perucho, he vist que més que dret, va tindre una carrera polifacètica a nivell de literatura que m'ha deixat bocabadada. I després, llegint el llibre del Marc Elàngels, he vist com el llibre capta perfectament tot allò que el senyor Perucho li llamava, i sobretot que li llamava de Gandesa. Clar, jo anava pensant, el senyor Joan Perucho li agradava molt la literatura de fantasia, viure en una terra com és la Terra Alta i com és Gandesa, jo me l'imagino sentint aquelles històries de la Serena i que devia quedar fascinat. També, pel que he pogut saber, era un senyor que estava molt capficat i que li agradava molt el personatge del Cabrera. Clar, tot això surt al llibre, jo no ho explicaré, evidentment, jo he sigut de les afortunades que ja me l'he llegit, però no ho explicaré. Però tot això queda molt captat al llibre. I després un punt molt important és que el senyor Perucho també era un aficionat a la gastronomia. Clar, la nostra terra és terra de vi i és terra de boníssima gastronomia. Llavors no m'estranya que realment hi hagi tanta vinculació entre el senyor Perucho i Gandesa, no ja com a jutge, sinó més aviat per tot el que més, no? I personalment, jo, que també soc de Barcelona, igual que el senyor Perucho, i que he vingut a Gandesa, igual que el senyor Perucho, entenc perfectament com ell s'ha pogut enamorar de tantes coses de la Terra Alta i de tantes coses de Gandesa i com tantes coses de Gandesa li han pogut influir a la seva literatura, que, ja t'ho dic, m'he quedat sobtada realment de lo extensa que és i de lo important que és este personatge. Va guanyar un Ramon Llull, va ser un Premi Nacional de les Lletres i tot això ho va escriure en aquells temps en què estava aquí a Gandesa exercint com a jutge entre judici i judici o venint en el tren des de Gandesa cap aquí, en el tren per anar a Mora. Realment és una història xulíssima. Jo poca cosa puc dir més. La vessant del dret en el senyor Perucho no la puc treure més perquè crec que és molt més poeta i molt més artista, aficionat al pop, que ja, sincerament, a dia d'avui, en els serios que són molts jutges, me costa d'entendre-ho, però m'ha fascinat que tingués aquesta fixació per la cultura, que coneixés el pintor Miró i tota aquesta cultura que l'envoltava m'ha sobtés molt, sobretot quan estem parlant de la branca del dret, dels jutges, que normalment sempre som com un àmbit que se mos consideren bastant serios. A dia d'avui jo crec que meus fills encara no saben ni de què treballo realment, no? Perquè som com aquella cosa que estem allí en unes togues però que tampoc se sap molt bé què fem, no? I que hi hagi un personatge que, a part de ser jutge, estigui tan involucrat en la cultura i en una cultura que poc té que veure en els assajos legals, és fascinant, realment. Jo poc més us puc dir, que de nou, moltíssimes gràcies per comptar amb mi per a presentar el llibre, que t'ho recomano a tots que el llegiréssiu, que miréssiu els dibuixos de l'Àngels, que com sempre són xulíssims. Crec que només de veure el dibuix ja t'imagines el text que vindrà de Marc posteriorment, de tan xulos que són. I que espero que molt aviat poguéssim estar als carrers amb més normalitat i poguéssim disfrutar de la Diada de Sant Jordi, com tots la coneixem, i que poguéssiu tots anar a comprar el llibre, perquè de veritat us dic que val molt, molt, molt la pena. Res més, jo dono la paraula ja als autèntics protagonistes, que són Marc i l'Àngels, i que tots explico en ells el que es pugui explicar del llibre.
Molt bé, moltes gràcies, Helena. Que bé. Quan en l'Àngels busquem algú per a presentar el llibre, sempre, qui ho pot fer, qui ho pot fer? I la veritat és que no tardem molt perquè tenim la sort de tindre amigues, perquè moltes d'elles i amics que ho fan superbé i esta vegada no ha sigut menys. Moltíssimes gràcies, Helena, per donar aquesta visió tan xula del Perucho, molt bé. Perquè és així, no? I tu que vius este món, doncs encara més fàcilment ho has pogut explicar, no? Superbé. Molt bé. També vull agrair jo a l'Ajuntament de Gandesa per aquest projecte tan xulo del qual puc formar part, juntament amb l'Àngels, a Experiment Gràfic, que és el que farà realitat, no? Esta idea que primer és una idea i que després se converteix en una cosa que pots tocar i que, clar, enguany més que mai tenim més ganes de tocar, perquè encara no l'hem tocat, no? Però vaja, això, no? Gràcies a Jimmy i a tota la gent que treballen en ell. Jo també vull agrair a Javi Salvador perquè està fent possible tota aquesta connexió tan difícil i complicada i que segurament està sortint superbé. I a més, a tot el públic esteu mirant-nos en directe. Moltes gràcies. Molts besitos des de... Jo estic fora de Gandesa, però molts besitos des de l'altra banda del riu. Molt bé. També, clar, moment d'agrair, no? Gràcies, Àngels, perquè ja ho saps, no? Ens coneixem tant i hem treballat tantes vegades junts que segueixes transformant en dibuixos les meves idees i això és superxulo, no? Perquè jo tinc una idea i tu l'agafes al vol i pam, i la fiques a un paper i això no és fàcil. I tu saps fer molt bé i com més ens coneixem la cosa fluïx més, no? És molt màgic el que fas, Àngels. Molt bé. Molt bé, un nou llibre, un nou repte. Enguany, com ha dit molt bé la Raquel, és l'any Perucho i calia aprofitar per a posar Gandesa al mapa de la literatura catalana i així d'esta manera participem també. Hi havia moltes coses programades que segurament s'acabaran fent, però en aquest cas, este llibre ja el tenim aquí i ens permet poder arribar, és un esdeveniment d'abast nacional, no? I nosaltres aportem el nostre gra de sorra i posem a Gandesa al seu lloc. Llavors, és un goig, no?, poder participar en aquesta commemoració de l'any Perucho. De tota manera, clar, dius, vinga, va, fem un conte d'un jutge, no? Hosti, com lligues un jutge perquè els xiquets i les xiquetes sàpiguen què és, ho entenguen i s'ho passen bé, a més, perquè, clar, normalment, el que dius tu abans, Helena, un jutge és una persona molt sèria, que va en aquell vestuari tan sèrio, no? I dius, bueno, doncs... Però, clar, és que Perucho no és un jutge qualsevol, no? És un jutge especial, és un jutge que li agrada escriure, que li agrada escoltar, tot això ho descobrim. I com ho descobrim tot això? Doncs hem tingut la sort de poder parlar amb gent, que és el que vam fer de seguida l'Àngels i jo, anar parlant amb gent que havia parlat en ell, que havia estat en ell i que havien compartit coses, no?, aquí a Gandesa. Vam anar a parlar i també vull agrair aquí, no?, al senyor Anton Moner, que ens va explicar moltes coses sobre ell, sobre el que fer. Potser ell directament no el va conèixer tant com son pare, per exemple, però ens va explicar moltes coses i sobretot també la senyora Maria Fernández, que és la Maria de Birlet, que és una dona de Gandesa que ara viu a Corbera, que la vam anar a veure i que ella, quan era jove, treballava a casa del doctor Galván, de cuinera, suposo que feia de tot una mica, i ella va conèixer a Perucho servint-li menjar, una de les seues facetes, la gastronomia, que abans també ho apuntava l'Helena. I, clar, ens va explicar, va ser una conversa xulíssima, ens va explicar què li agradava de menjar, què menjaven quan anava ell, perquè, clar, ell era un home molt llépol, també. A part de ser jutge, era llepolet. I, clar, anava en aquella casa que feien un menjar molt bo. I ella ens va explicar, li agradava això i menjava això. I me tractava de vostè, perquè, clar, ella era molt joveneta i la tractava de vostè, no? I això, era tot un descobriment d'un personatge, no?, del senyor Perucho. Molt bé, i a través d'aquí hem pogut descobrir aquestes dos claus, no?, per a poder entrar. Per una banda, el menjar. Clar, jo dic que a través del menjar els xiquets i les xiquetes entraran de seguida, perquè el menjar és fàcil, no? Doncs aquí vaig buscar una recepta perquè poguéssim connectar. Però, clar, una recepta, com ho hem de fer perquè es convertisca en una aventura? Doncs una recepta la destrossem i resulta que Joan Perucho l'havia de buscar. I per a buscar aquesta recepta ha de passar tota una aventura, no? I és aquí, no?, este component una mica màgic que fa que els xiquets i les xiquetes els agrada el que està passant, a veure si ho troba, a veure per on ha d'anar. Això per una banda. I després, l'altra clau per a poder
per a poder enganxar els xiquets, doncs és a veure, que ara m'he perdut. Molt bé, els seus personatges mitològics, no? Els seus personatges, el seu imaginari. Perucho, com deia l'Helena abans, és un escriptor de novel·la fantàstica i al seu cap apareixen personatges, alguns els coneix a Gandesa, no? Com la Serena, com el general Cabrera, alguns són reals, alguns són mitològics i, a més, ell n'hi crea de nous. De fet, a la Biblioteca de Gandesa s'estava a punt de fer el club de lectura de Joan Perucho de les històries naturals i no s'ha pogut fer per culpa de tot això que tenim al voltant. O sigui que és un bon moment per aprofitar i que poguéssiu llegir les històries naturals o qualsevol altre dels seus llibres. I dins de les històries naturals hi ha un altre personatge, l'Onofre d'Edip, que el que vaig fer va ser agafar-lo i juntament amb la Serena i en Cabrera ficar-los dins del llibre. A la Serena i a Cabrera, els xiquets i les xiquetes ja els coneixen dels altres contes d'abans i juntament amb ells aconsegueixen fer aquesta aventura. Molt bé, i aquesta aventura té lloc, una de les coses que me'n recordo molt de quan era petit és que sempre ens diuen a Gandesa hi ha uns túnels que passen per davall del poble i que van... I dic, hosti, aquesta idea està molt bé també. Doncs ells troben uns túnels també, mira tu. I així segur que tota la meva colla de quintos i quintes se'n recorden, que anem a buscar, me'n recordo que anem a veure si trobem l'entrada dels túnels, no les vam trobar mai, però en este conte sí. O sigui que m'he tret aquesta espineta que tenia clavada, que era trobar els túnels, ara ja sabreu on estan, però heu de llegir el llibre, això sí, clar. Molt bé. No res, el component gastronòmic final, doncs és això, estos llocs especials estan tots connectats, són fonts, diferents fonts que tenim a Gandesa, no? La Font Vella, la Font de Dalt, la Font Calda, i surten d'una altra font que ara no existeix, però que sabreu on està quan llegeixeu el llibre. I després, el component gastronòmic estrella és una recepta que no es fa servir potser tant com abans, que és la truita en suc, que alguns l'han conegut gràcies a Ramon de l'Àngels, que les fa molt bones, però que és una bona excusa per a poder recuperar aquestes receptes d'abans. O sigui que jo, mira, si la Maite ho va mossent, jo trobo que Maite te podies arromangar i fer la recepta aquí al canal de Gandesa TV, No sé com ho veus, però jo te tiro la pilota a veure que... Molt bé. Per la meva part, ha sigut un plaer poder treballar en Joan Perucho i, com sempre, poder treballar al costat de l'Àngels. Àngels, veigues que mos expliques tu ara. Hola. Ui, mira, estic molt contenta, perquè tot això també és molt nou per a mi. Me sentiu bé, vosaltres? Bueno, pues jo, primer que res, us he de dir una cosa, que trobo també a faltar la Maite Ubà. Digues tu, tots els anys l'he trobat per aquí i ara no l'he vist. Però bueno, també estic molt contenta perquè ens ha sortit la Raquel i estic molt contentíssima de que la Raquel ens hagi fet la presentació també i a la Maite, com sempre, agrair-li que ens hagués confiat aquest projecte de fer els contes per a mi per dibuixar-los, no? I per a mi és un gran plaer. Ja ho sabeu que a mi el que més m'agrada és dibuixar. I quan vaig pensar en el senyor Perucho, se'm va ocorrir, quan estudiava jo català, un llibre, el de les històries naturals, que me va tocar llegir. I me va fascinar. Però bueno, allí es va quedar. Però ara, quan el recuperar, no sé, havia pensat, aquest home segurament que es devia passar tot el rato, i com li agradava molt parlar i tot això, a la societat. Estic segura que va estar moltíssimes hores a la societat parlant amb els homes, cap aquí, cap allà. Per això, el primer dibuix que se'm va vindre al cap va ser les vidrieres de la societat tal com eren abans, aquelles enquadradets, que jo encara me'n recordo. I mira, no sé, em va fer molta il·lusió. Aquesta és la imatge que jo tenia al cap, que la volia posar, que és la del mig. Després també vaig pensar molt en que el senyor Perucho, com que li agradava molt parlar, les que més parlen són les dones. I on parlaven les dones? Doncs a la Font Vella, rentant la roba. Jo ja anava molt amb ma mare. Jo quasi no me'n recordo molt, però una miqueteta sí, que sempre m'hi dia, per aquí no veigues que hi podràs caure. I mon germà m'hi portava igual. Perquè mon germà diu, si cau que caigui. Suposo perquè devia ser així. I el primer dibuix va ser lo de la societat, el segon lo de la Font Vella, perquè és una llàstima que la Font Vella s'hagi perdut, perquè era un lloc molt bonic, los rentados, i només queda una part, la part allà de la paret. És una llàstima, però bueno, en llista jo, almenys en els dibuixets ja han quedat. Després, de la Font de Dalt, doncs m'hi va fer molta gràcia també fer-lo, perquè
no sé, los abuelos, allí sentats, jo allà, en sortir del cine de dalt, anàvem en un citral i me n'anàvem a veure al Mitjà Parc, me n'anàvem a veure un citral a la font de dalt. I també vaig pensar en allà, però en vez de posar allà vaig posar dos abuelos, perquè els dos abuelos sempre estan de xarra. Les dones ara surten més pobres, però abans no sortien les dones a xarra, si no era al carrer. I bueno, i què us he de dir més? Sí, m'agrada molt este conte i que vaig pensar en la portada, que normalment no hi penso mai en la portada. I se m'ha ocorrit, dic, com podríem posar? A veure, Joan Perucho a Gandesa, però com ho podem posar, este Gandesa? Sempre surt Gandesa. I se m'ha ocorrit fer la seva cara i les lletres, com que ell té tantes coses fantàstiques, se m'ha ocorrit fer les lletres fantàstiques, ja ho veureu. I després detrás, ja Jimmy ja se'n van cuidar ells de fer la portada diferent. Però a mi m'agrada com està la portada, és així molt divertida i ja està. I no sé, a mi estic molt contenta, ja ho sabeu, de dibuixar, m'agrada moltíssim. Tot això m'ha sigut un daltabaix, quedar-me a casa, ja ho sabeu, però què m'ha passat estant a casa? Doncs que dibuixo molt més. Vinga, a dibuixar jo. I quan tinc un ratet, a dibuixar. Quan tinc a pintar i a dibuixar. I bueno, mira, i tant faig això que al final m'han llogat en un... Bueno, m'han llogat sense al canal de televisió per fer coses, mira. I ara també faig cosetes d'estes. I bueno, veig que ara tothom està confinat i veig que tothom ha tret una creativitat, perquè em penso que això de dibuixar i crear ho porta tothom a dins. El que passa és que com que la feina vos fa prioritzar d'altres coses. Jo tinc la sort que la meva feina és dibuixar. Però ara que veig aquestes coses que tothom està fent, ara veig a l'Helena que detrás té un pòster fantàstic en les roses, la Raquel també, allí en les roses de Sant Jordi. Bueno, és que penseu que l'home està preparat per a crear, no per treballar. I ens han fet treballar, però no, és que havíem de ser creadors. I jo veig que hi ha una creativitat enorme. I tothom som artistes, tothom, del primer fins al darrer. L'única cosa que jo vaig apostar per aquesta banda, però tots ho som d'artistes, tots. Bueno, no sé què dir-vos més, perquè no em vull fer pesada. Fa un ratet que se m'havien entelat les ulleres perquè m'han fet plorar. L'Helena m'ha fet plorar una miqueteta, Marc també, i tenia la llàgrima i se m'entelaven les ulleres. Dic, ara sortiré en un ull tapat, semblant un pirata, però no, se m'ha quedat al puesto i tot bé. Estic molt agraïda a tots, de tot, perquè s'ha fet així, però l'esperit del llibre i tot està igual, i agraïu-vos molt que esteu tots pendents del conte, quan sortigui físicament ja el veureu, que és molt xulo, però ara n'han fet uns quants. El que podem fer és agafar, si algú el vol ara ja, pot agafar i trucar a l'Ajuntament, faran una llista i quan passa tot això ja començarem a fer-lo. I si podem, el dia 23 de juliol, si ha passat tot, que volen, no sé, celebrar el dia de Sant Jordi, el dia 23 de juliol a tot Catalunya, doncs m'hi penso que Marc i jo, si no hi ha res de nou, estarem a la plaça, estarem en batres, us ensenyaré a pintar, us ensenyaré a dibuixar, perquè és el que més m'agrada, i farem la presentació com Déu mana, com sempre. Però aquesta vegada ja l'ha fet una mica més formal i l'altra la farem més de riure, perquè tindrem un motiu enorme per poder sortir al carrer i disfrutar-ho moltíssim. I dibuixarem i pintarem tots, perquè he vist una colla d'artistes per tot arreu que me quedo parada. Ja puc plegar, Raquel, ja puc plegar, perquè ja veig que la gent me passarà davant, perquè en sap molt de dibuixar els dos xiquets i la gent, i els pares i les mares, les coses que arriben a fer són fantàstiques. Vaya creativitat que tenim tothom. Doncs no res, un besito a tots i moltíssimes gràcies per estar aquí. I ara quasi que podríem fer, no? Un brindis, havíem dit que faríem o ja no toca, sí? I tant. Fem un brindis tots, un brindis pel conte, un brindis per la salut de tothom i un brindis perquè això acabi pront i que este puñetero, no mi amigo, nuestro amigo el virus, no, puñetero virus, que s'han portat a moltíssima gent per davant, moltíssima gent que ha lluitat tota la seva santa vida i que hagi d'acabar així és molt trist. Però bueno, nosaltres fem una presentació com Déu mana i aquí està. Felicitats a tots i un besito a tots. Salut! Salut!